Aquest concert per mi, jo crec que per tots els malalts de càncer, és important perquè ens dona esperança, com diu el mateix nom del concert, Veus per Esperança. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.